Subirachs va néixer al Poble Nou, una mica per això aquesta exposició permanent, el títol és Subirachs retorna al Poble Nou, perquè ell va néixer al Poble Nou i quan ja era un artista reconegut es va fer una casa-taller al peu del Tibidabo i ja va deixar el Poble Nou. I per tant ell ha tornat al barri que el va veure néixer. Bé, quan ell va néixer, el Poble Nou no tenia res a veure amb el que és ara. En deien el Manchester català, perquè era un barri ple de fàbriques, i ell, quan era petit, deia que volia ser arquitecte. Però, esclar, Subirachs forma part d'una generació que, quan eren nens, doncs van viure una guerra. Per tant, va haver de renunciar a fer estudis d'arquitectura i es va posar a treballar quan tenia 14 anys. I aleshores, als 15 anys, ja va entrar a fer d'aprenent al taller d'un escultor i a partir d'aquí ja va aprendre, diguéssim, l'ofici d'escultor, les tècniques de l'escultura, la talla, el modelat, però ell, com que li hauria agradat ser arquitecte, això es nota molt en moltes obres que són escultoarquitectures. Hi ha piràmides, escales, torres, cúpules, molts elements de l'arquitectura que ell els fa escultura. I aquí és on veiem que és el que ell li hauria agradat ser. L'Espai Subirachs es va crear, ara farà 6 anys, l'any 2017, per posar a l'abast del públic una part del llegat del Josep Maria Subirachs, del llegat artístic. En total hi ha unes 150 obres, de totes les etapes de la seva trajectòria i de totes les tècniques, perquè Subirachs és més conegut com a escultor, però en realitat el que volem mostrar és que va ser un artista polifacètic, que a més d'escultura també feia dibuix, pintura, gravat, litografia, cartells, medalles, joies, i tot això, tota aquesta varietat de tècniques i de materials diversos estan representats en aquest espai. Bé, el recorregut d'aquesta exposició és cronològic, per tant, perquè es tracta de veure com l'artista va evolucionant i va canviant d'estil, és a dir, de llenguatge. Dins l'etapa que en diem expressionista, ja aquesta obra molt representativa de l'any 1955 que es titula Les Parques. Les Parques són les deesses del destí i estan representades per 3 figures que són 3 filadores i que simbolitzen el naixement, la vida i la mort. Bé, això és interessant explicar-ho perquè Subirachs va tenir una trajectòria prolífica i molt dilatada i quan ja tenia 60 anys, 60 anys és l'edat que la gent ja comença a pensar en jubilar-se, encara que els artistes no es jubilen, però precisament l'any 1987, que ja tenia 60 anys, i per tant una trajectòria molt consolidada amb obra per tot el món, és quan va rebre aquest encàrrec que consistia en fer els grups escultòrics de la façana de la Passió de la Sagrada Família. Subirachs va deixar empremta a l'espai públic, és a dir, té molta obra monumental lligada a l'arquitectura i a l'urbanisme. A l'Espai Subirachs ensenyem un altre Subirachs, un artista més a escala humana, que també feia aquesta obra de petit i mitjà format destinada al col·leccionisme. Però és veritat que les obres més conegudes són les que estan a l'espai públic, perquè són les que veu tothom. I, lògicament, una de les que és més reconeguda és precisament aquest gran retaule escultòric que va fer per la Sagrada Família, perquè, esclar, és un monument, la Sagrada Família, que en aquests moments és el més visitat d'Espanya, no cal dir de Catalunya, i per tant
el veu molta gent. Però també té una obra molt important a Mèxic, a Seül, per Barcelona, per Catalunya. Les obres, insisteixo, més que una són les obres que formen part de l'espai públic, que les pot veure tothom. Bé, aquí tenim una vitrina on exposem medalles i plaquetes i alguna joia, perquè Subirachs no distingia entre arts menors i arts majors. Bé, aquí tenim una obra que és la versió portàtil del monument dedicat al president Francesc Macià que hi ha a la plaça de Catalunya de Barcelona. Un artista, ja dic, fa tota una trajectòria i en mida de que evoluciona, doncs, segons el context, va canviant d'estil en el moment. Cada època, per ell, és interessant, perquè en un moment està fent figuració expressionista, perquè en aquell moment és l'estil que li serveix millor per expressar-se. Però arriba un moment que decideix que el segle XX, que era el gran segle de la fotografia i del cinema, el llenguatge més propi de les arts plàstiques havia de ser l'abstracció. I llavors va fer un canvi, va abandonar la figuració i va començar a fer obres que són abstractes, que no hi ha figura, perquè en aquell moment ell ho creia fermament. Després torna a recuperar la figura. Per què recupera la figura? Perquè se n'adona que el llenguatge abstracte a vegades molta gent no l'entén i això el distanciava d'una part del públic i això li sabia greu. A ell li agradava, entenia l'obra d'art com un mitjà de comunicació i quan la gent pregunta i això què representa? Això el preocupava molt amb ell. I llavors fa un gir en la seva evolució i entra en una etapa que en diem nova figuració, és a dir, torna a recuperar la figura per una manera metafòrica. Aquí tenim una obra molt representativa de l'etapa que en diem de la nova figuració. Després de l'etapa abstracta, Subirachs recupera una altra vegada la figura, però sempre d'una manera fragmentada, és a dir, mai són figures senceres, o són rostres, o són torsos. En aquest cas és la deessa de l'any 1983 que està tallada en pedra. I aquesta obra és molt misteriosa perquè està esculpida en negatiu i fa un efecte òptic que tu et mous i et vas seguint amb la mirada. A banda, com he dit, està esculpida en negatiu, però segons com la mires t'apareix en positiu. Bé, aquest relleu que va fer Josep Maria Subirachs es titula La Terra i la Lluna. La Terra té forma de laberint, perquè Subirachs deia que tots nosaltres vivim en un laberint i cadascú intenta sortir-se'n com pot. I a partir d'aquesta obra es va inspirar per fer el logo de l'Espai Subirachs.